A tothom. Bé, avui estem assistint a un acte de propaganda política. Avui estem assistint a un nou exemple de l'ús partidista de les institucions. Avui el senyor alcalde i tot el seu govern ha decidit convocar un ple de caràcter extraordinari per seguir fent allò que millor sap fer aquest govern, que és fer postureig, que és fer-se fotografies, que és fer populisme, que és fer partidisme, que és fer propaganda. Avui, sota la falsa premissa de debatre sobre l'estat de la vila, el que estem fent és pervertir profundament el sentit i la funció originals del que hauria de ser un ple municipal, que hauria de ser posar sobre la taula propostes, debatre-les, discutir-les, modificar-les i, si cal, aprovar-les o rebutjar-les. Però avui no farem absolutament res d'això. No hi ha ni una sola proposta, ni una sola proposta a sobre de la taula. Avui el que estan fent vostès és fer perdre el temps als treballadors d'aquesta casa, als voluntaris i voluntàries de Ràdio Televisió de Cardedeu i a moltíssima gent que potser esperava que d'aquest ple en sortissin polítiques concretes, acordades, per fer de Cardedeu un lloc una mica millor. Ja els ho vam advertir, de fet els ho vaig advertir jo mateix a la Junta de Portaveus, quan ens vam plantejar aquest acte de propaganda. Si vostès tenen ganes d'explicar l'obra de govern, lloguin la sala Sarau, amb seguretat, si pot ser, facin un cartell, convoquin els veïns a les veïnes, convoquin les entitats, convoquin les associacions, convoquin a la premsa si vostès volen i expliquin el que vulguin, el que els hi sembli, però que ho pagui el Partit Socialista, que ho pagui Junts, que no ho paguin els veïns i les veïnes de Cardedeu. La gent de Cardedeu no ha de pagar els seus actes de propaganda. Ja en tenim prou, amb els sous indignes que cobren, com perquè a sobre ens carreguin els actes de propaganda partidista. Miri, la gent n'està farta dels sainets que es protagonitzen cada dia al Congreso de los Diputados i al Parlament. La gent no vol això als seus pobles. La gent està farta de debats polítics que no porten absolutament res. I avui nosaltres, la CUP, no volem contribuir en cap cas a un espectacle partidista. Nosaltres venim als plens a debatre i aprovar o no propostes concretes. I avui, com deia, no n'hi ha cap ni una a sobre de la taula. Des de la CUP en aquest any i mig de mandat hem impulsat desenes de propostes, la majoria de la mà dels veïns i de les veïnes i de les entitats del poble. I les hem portat a les comissions de treball i les hem portat al ple municipal, perquè per això serveixen els plens, perquè per això serveixen les comissions. No fa ni un any els vam convocar, nosaltres, l'oposició, els vam convocar a un ple extraordinari per debatre sobre propostes concretes que creiem i seguim creient que són necessàries per Cardedeu. Un projecte per la creació de pisos de cohabitatge per la gent gran a l'antic espai del Casino Popular, proposta rebutjada. Donar continuïtat i major impuls al projecte juvenil de la PACI a Vila Paquita, ampliar dates, horaris, espais per aules d'estudi de la mà dels col·lectius i entitats juvenils. Proposta rebutjada. Crear els espais de cultura viva i de creació cultural i comunitària que la Tèxtil Rase permet, acompanyant el potencial del teixit cultural i associatiu de la vila. Proposta rebutjada. Crear el Consell Municipal de la Salut amb representació dels agents que intervenen en els diferents estaments de la salut per afavorir la presa de decisions en polítiques locals. Proposta rebutjada. Impulsar i dotar pressupostàriament la regidoria de la llengua catalana per engegar un pla de recuperació de l'ús social del català al nostre poble. Proposta rebutjada. Reprendre l'agenda de desenvolupament de l'economia social i solidària, incloent la creació del Consell Municipal per l'Economia Social i Solidària com a espai participatiu d'impuls de noves propostes. Proposta, de nou, rebutjada. Elaborar una proposta per posar en valor el model de producció agroecològica i de consum proper per Cardedeu i el seu entorn. Proposta rebutjada. Establir una comunitat energètica local municipal i promoure comunitats de tipus cooperatiu i industrial per posar l'energia renovable a l'abast de totes les llars i crear l'oficina d'assessorament energètic. Proposta rebutjada. Continuar desenvolupant el projecte inspirat pel lema A Cardedeu amb bici a peu, perllongant la xarxa de carrils i carrers bici, establint noves bicicletes i ampliant voreres. Proposta rebutjada. Acabar la tramitació del sector nord-est i esborrar definitivament la ronda est prevista a l'espai del camp d'aviació dels Dominics al Fou.
Proposta rebutjada. Promoure polítiques per facilitar l'accés de la terra a nous agricultors i garantir el suport a projectes agrícoles sostenibles i respectuosos amb el medi ambient. Proposta rebutjada. Creació d'una taxa que agravi els grans operadors postals per l'estacionament a la via pública. Proposta rebutjada. D'aquestes coses és del que hauríem d'estar debatent avui. De propostes concretes, d'accions a fer. Però no, vostès avui han vingut a fer propaganda. La seva feina és governar, ja ho diuen, i ara per ara ho estan fent genuïnament malament. Deixi'm que ho expliqui a partir de 5 idees. Primer de tot, inacció, lentitud i desconeixement. Vostès van començar el mandat carregant-se el Parc de la Penya i amenaçant de carregar-se també el Parc dels Pinatons. Han fet tard, molt tard, a la situació crítica de la manca de places d'escola bressol. Han endarrerit la proposta de cobertura de la tercera pista del pavelló. Han deixat perdre subvencions importants de la Diputació i d'altres organismes. Han demostrat en nombroses ocasions un desconeixement profund i insultant del funcionament de l'administració pública mentre parlaven, això sí, de transformació i de psicoespiritualitat. Suposem que la psicoespiritualitat convergent era únicament contractar empreses amigues i cobrar el sou d'alcalde sense ser-ho. Segona idea, control, tutela, clientelisme. No els agrada el poble on viuen, no els agrada gens. No els agrada que la gent s'organitzi, no els agrada que les entitats lluitin pel que necessiten, que ocupin l'espai públic, que facin festa, és a dir, cultura, en majúscules. Vostès estan fent un poble de capelletes. I no ho diu la CUP. Ho deia fa menys d'un mes una regidora del seu govern. El que sí que diu clarament la CUP és que vostès estan fent política clientelar. Ajudes a qui em cau bé, burocràcia i traves a qui em qüestiona. Però la realitat parla per si sola. En menys de 2 anys de mandat han aconseguit posar-se a la contra a les entitats de cultura, a les entitats de lleure, als treballadors municipals, al comitè d'empresa, treballadores de C10, al moviment ecologista, les famílies que lluiten per una educació pels seus fills i també al moviment independentista del poble. I per acabar de rematar-ho, la seva incompetència es carrega la il·lusió de celebrar el cap d'any de centenars de persones. Senyor Serrano, per dignitat dimiteixi, o com a mínim demani perdó. Tercera idea, submissió al model de país de la sociovergència. A falta de rumb propi, a falta de coneixement propi, vostès opten per copiar els altres. Per copiar qui? Els seus amics. I aquí, quan parlem d'amics, ens referim als amics de Junts i als amics del PSC, i és que sabem que, malgrat la participació de Gent pel Canvi en aquest govern, fent feina en l'àmbit de la gent gran i dels serveis socials, sabem que el rumb polític d'aquest Ajuntament ve d'on ve. Volen convertir Cardedeu i tota la comarca en un centre logístic per a grans empreses, una via de pas oberta a la contaminació, oberta al gran capital, oberta a les feines precàries. Els seus referents els coneixem: Roca Village, Golf de Vilalba i Quart Cinturó. Es volen carregar el Pla Morató. Encara no sabem si han enterrat definitivament la Ronda Oest o si encara somien amb la Ronda Oest i, sobretot, seguim sense saber si optaran per malvendre el dret a l'accés a l'aigua dels veïns i les veïnes de Cardedeu a una empresa privada o no. Quarta idea, fre a les polítiques transformadores. Han amagat al fons d'un calaix totes aquelles polítiques que havien fet de Cardedeu un referent no només a la comarca, sinó arreu del país. Estan deixant morir el projecte de la PACI, perquè els molestava un jovent organitzat al marge de la seva ideologia. Tenen el Cardedeu Coeduca absolutament estancat i arraconat. Han menyspreat i abandonat les propostes sorgides dels veïns i de les veïnes als pressupostos participatius. I pitjor encara, hem tornat a veure la policia local participant en desnonaments de veïns i veïnes del poble. Amb el seu govern, en menys de 2 anys de mandat, ha passat el que no havia passat en 8 anys de govern de la CUP i Esquerra. Gent desnonada, sense cap alternativa i dormint al carrer. Cinquena idea, política d'aparador, política buida, partidisme i privilegis. Estan més preocupats per la foto que no per la feina. La seva obsessió
en posar-se medalles és malaltissa i els ha fet fins i tot venir al ple municipal a dir mentides i dir mentides també a través de les xarxes socials de l'Ajuntament o de la revista municipal La Vila. La seva obsessió, i torno, malaltissa per sortir a les fotos ha passat per davant fins i tot de situacions d'emergència greus. I ja saben de què parlo. Vostès han confós intencionadament les institucions amb el partit i el ple d'avui n'és una bona mostra. Ni el ple ni l'Ajuntament és del Partit dels Socialistes ni de Junts per Catalunya, és del poble. En menys de 2 anys de mandat han fet signar el llibre d'honor del municipi a 3 càrrecs orgànics del seu partit. Càrrecs infames. Sí, càrrecs infames. Infames perquè han participat d'un govern que ha protagonitzat una operació d'espionatge i infiltració massiva contra persones mobilitzades a Catalunya, als Països Catalans i arreu de l'Estat. Persones, les seves, que van avalar l'espionatge fins i tot a regidors d'aquest consistori. I ens els porten a signar el llibre d'honor del nostre poble. Doncs d'honor cap ni un. Una autèntica vergonya i una autèntica infàmia. I la política del titular, que també els agrada molt, amb una curta volada impressionant. Acordem entre tots els grups municipals crear una regidoria de llengua que vostès no preveien i la doten d'un pressupost ridícul i pitjor encara, d'una actuació absolutament parcialitzada, segregadora i inconexa. En definitiva, un govern que no fa i que quan fa tard i fa malament. Un govern sense rumb. Un govern que de l'únic que té ganes és de tornar al passat. Un govern de reacció. Un govern amb un alcalde que creu que la cultura no és prioritària. Un govern amb un alcalde que creu que la llengua no és prioritària. Un govern que, com vam veure fa poc més d'un mes, fa aigües per tot arreu, perquè tampoc creu que la modificació dels patis escolars sigui prioritària. Un govern fruit d'un pacte, i repeteixo, com vam veure fa poc més d'un mes, que no s'aguanta per enlloc. Un govern que avui ens convoca a un debat absolutament buit, sense propostes i que alhora segueix sense aclarir les principals coses que han de passar aquest mandat a Cardedeu. Tindrem gestió pública de l'aigua o es vendran els drets fonamentals dels veïns i les veïnes de Cardedeu a una empresa privada? No ho sabem. Tindrem una piscina municipal nova o reformarem l'actual? Amb quina empresa? Amb quins terminis? Amb quin pressupost? Amb quin impacte ambiental? Amb quines tarifes? Per qui? A on? Ni idea. Segurament això no és important que en parlem avui. Un govern que, val a dir, fa molt bé d'entomar projectes que vam deixar enllestits en el darrer mandat. La construcció d'habitatge protegit, el manteniment del model porta a porta, malgrat que quan estaven a l'oposició en feien escarafalls, o la cobertura lògica, racional i necessària de la tercera pista del pavelló. Però, com deia, ho fa tard i ho fa malament, perquè ho fa sense creure-hi. Amb tot aquest esperpent, avui el govern ens convoca per parlar sobre l'estat de la vila. I ho fa, com dèiem, sense ni una sola proposta en el que denunciem i seguirem denunciant, i vam denunciar, que és un acte de propaganda partidista. Per respecte a la gent, per respecte al que hauria de ser un ple municipal, des de la CUP no volem participar d'aquest sainet i d'aquest espectacle pagat amb els diners dels veïns i de les veïnes de Cardedeu. És per això que ara mateix abandonarem el ple i farem una donació íntegra de les indemnitzacions que rebem en Nicolás Planterose, la Mercè Falguera i jo mateix, en Blai Taverner, a les entitats organitzadores del Cap d'Any que es van veure damnificades per una nefasta gestió per part d'aquest consistori. La propera vegada, senyors i senyores del govern, es paguen vostè la festa, es paguen vostè la propaganda. Gràcies. Moltes gràcies a Taverner. Esperem que abandonin el ple per continuar. Moltes gràcies.